Bona nit. Com fer front a la manca d'habitatge social? Sota aquest lema, Terrassa ha acollit avui una jornada de treball. Una sessió on administració i també agents socials han valorat com afrontar aquesta problemàtica. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Ajuntament i Esplais crearan una taula per revisar l'actual model de lleure educatiu diari a la ciutat. Es vol treballar per optimitzar recursos, evitar duplicitats i prestar atenció especial als infants en risc d'exclusió social. Sanitat es compromet a rebaixar el temps d'espera quirúrgic dels pacients que tarden més de 6 mesos en operar-se. El conseller atribueix a la manca de finançament crònic en salut l'augment de 30.000 pacients en llistes d'espera. L'ETSEIAT ha acollit la prova cangur de matemàtiques que vol fomentar el gust per aquesta matèria. Gairebé 500 alumnes de tercer d'ESO i segon de batxillerat han hagut de resoldre una trentena de problemes de dificultat creixent. El treball que fan els clubs des de la base ha de garantir el futur de les seleccions espanyoles de waterpolo. Rafa Aguilar, director tècnic de la Federació Espanyola, ha analitzat per Canal Terrassa Vallès com es troba el waterpolo nacional, cap a on es dirigeix i també ha fet balanç dels seus 9 anys al front del combinat masculí. Ho ampliarem al bloc esportiu, on parlarem de la iniciativa que es podrà veure a partir d'aquest proper cap de setmana a molts camps de futbol. És la campanya Joc Net, apadrinada per molts futbolistes professionals, entre ells Xavi Hernández, perquè el respecte, el companyerisme i el civisme estiguin presents als terrenys de joc. I parlarem també del naixement d'un nou torneig de pàdel a la comarca que organitzen Club Natació Terrassa, Terrassa Esports i l'Atlètic. Terrassa ha acollit avui la jornada Com fer front a la manca d'habitatge social. Administracions i agents socials s'han reunit per tal d'abordar aquest tema. Una trobada que vol sumar esforços i també trobar solucions al problema dels habitatges buits. La consideració de l'habitatge buit com una patologia a combatre i el treball conjunt entre les administracions i els agents socials. Aquests són els eixos en els que s'ha basat la jornada Com fer front a la manca d'habitatge social, celebrada al Vapor Universitari al llarg del matí. La iniciativa, organitzada per l'Ajuntament de Terrassa, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca i l'Observatori dels Drets Econòmics, Socials i Culturals, ha servit per posar en comú les experiències europees de mobilització d'habitatge buit, així com els exemples autonòmics i locals d'intervenció en el parc en desús. En la jornada s'ha destacat especialment la decisió del consistori terrassenc de multar els bancs en pisos buits i la necessitat que aquesta pràctica s'estengui a d'altres municipis. Els seus responsables han defensat que es tracta únicament de complir i de fer complir la llei, que obliga les administracions públiques catalanes a sancionar les entitats financeres que disposen d'habitatge buit. En el context del debat, s'ha donat a conèixer un dictamen jurídic fet per la Universitat de Barcelona que així ho avala. Aquesta jornada per nosaltres pensem que és un exemple molt clar d'aquesta voluntat no només de contribuir a resoldre el drama humà i social de l'habitatge a Terrassa i al nostre país, sinó també de demostrar amb fets que en una democràcia la política ha d'estar molt a prop de les persones i ha de respondre sempre, per difícil que sigui, a la voluntat dels ciutadans i de les ciutadanes. També sabem que els ajuntaments que us atreviu a actuar segur que rebreu pressions de tota mena, segur que hi haurà administracions que estiguin més endeutades que unes altres, que ho tinguin més complicat, però també heu de tenir clar que al final la ciutadania és la que espera respostes i espera respostes perquè hi ha vides en joc. I aleshores jo crec que és moment de realment demostrar valentia, però valentia basada en el sentit comú i en els drets humans. Espanya és el país de la Unió Europea que més desnonaments executa. Acumula més de 3,5 milions de pisos buits, mig milió dels quals a Catalunya. El nivell d'habitatge social se situa al voltant de l'1%, davant del 30% de mitjana al continent. A Terrassa, dels 11.000 pisos buits que es calcula que hi ha, 4.000 són propietat de bancs. I a Sabadell, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca ha finalitzat la seva protesta. Recordem que feia 17 dies que ocupaven una oficina del BBVA a la ciutat, al carrer Alfons 13. Asseguren que no volen posar en risc la salut dels activistes davant una situació, diuen, de bloqueig. I és que, segons expliquen, el banc no vol negociar. Això sí, la plataforma ha anunciat una campanya a tot Catalunya contra l'entitat financera basca. Unes accions que començaran el proper dimarts amb una manifestació a Sabadell.
Més coses. A Catalunya, les llistes d'espera per poder operar-se s'han incrementat. El 2013, un total de 181.000 pacients esperaven una intervenció quirúrgica. Són 30.000 persones més que l'any anterior. Segons dades del Departament de Salut, 181.000 persones estaven en llista d'espera per ser operades quirúrgicament l'any passat. Són 30.000 més que l'any 2012. El conseller ho atribueix a la manca de finançament per a la salut del govern central. El problema de fons és un problema de finançament i de subfinançament de la nostra sanitat i és així perquè aquesta és la llista que s'ha mantingut al llarg dels anys, malgrat poder disposar de més recursos, malgrat de tenir aquests recursos i utilitzar-los, la llista d'espera estructural és un dels grans indicadors de la insuficiència financera del nostre sistema. El 70% dels que s'esperen se'ls atén de les 14 intervencions que estan en els 6 mesos de garantia i un 22% s'han d'esperar entre 6 i 9 mesos. Ruiz s'ha compromès a reduir aquest 22% i retornar-los a la llista de menys de mig any. I l'Ajuntament de Terrassa revisarà l'actual model de lleure educatiu a la ciutat. Ho farà de la mà de les entitats i esplais que treballen dins d'aquest àmbit. Un primer pas serà la creació d'una taula de treball conjunta per tal d'elaborar aquest procés. L'Ajuntament de Terrassa crearà una taula per revisar l'actual model de lleure educatiu diari a la ciutat. Així s'ha acordat a la reunió mantinguda per l'alcalde Jordi Ballar i el tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Manel Pérez, amb les entitats de lleure que disposen d'esplai diari. És el cas de l'esplai de Can Palet, Can Anglada, el Tremola, l'esplai i grup de joves La Fàbrica i l'Insoc Guadalhorce. Segons han expressat les parts implicades, un dels principals objectius passa per fer una revisió integral del model actual, optimitzar recursos, així com evitar duplicitats. Tot plegat per intentar donar una atenció especial als infants amb risc d'exclusió social en un context de limitacions pressupostàries tant per part de l'Ajuntament com també per la reducció de les aportacions de la Generalitat de Catalunya. Amb aquest acord, l'Ajuntament vol reconèixer també l'important paper que desenvolupen les entitats d'esplai diari de la ciutat, així com la seva feina en tasques socioeducatives i de cohesió social. Cal recordar que el sector del lleure educatiu a Terrassa és l'espai associatiu que integra més entitats infantils i juvenils després de les entitats esportives. I els expliquem ara que les xarxes socials tenen cada cop més pes a la recerca de feina. Un fet que ha quedat palès avui a la CECOT. La patronal ha organitzat una sessió on s'ha parlat del videocurrículum com a eina a la selecció de personal. Un 50% de les empreses a Espanya va utilitzar durant l'any passat les xarxes socials per seleccionar persones. Una dada que queda molt per sota si la comparem amb la dels Estats Units, on el 90% de les empreses ja ho feia el 2011. Fins fa pocs anys, a l'hora de cercar feina, només hi havia la necessitat de tenir un bon currículum. Ara, però, es para atenció a aspectes com el posicionament web del candidat, la seva incidència a les xarxes socials, el seu currículum electrònic i un concepte que cada vegada agafa més força, com és el videocurrículum. En aquest sentit, la Fundació SECOT Persona i Treball assessora de forma gratuïta des de fa un any sobre l'ús del videocurrículum en el procés de recerca de feina. En tot cas, el videocurrículum no substitueix el tradicional. Aquests videocurrículums són interessants pels serveis de recursos humans per fer una criba primera i per evitar o per accelerar el procés, perquè més enllà de tenir el document paper, que això no vol dir que el document paper hagi de desaparèixer, aquella primera reunió en contacte amb la persona, a veure com s'expressa, quina presència té, això mitjançant el videocurrículum ja ho pot veure la persona que es dedica o que està desenvolupant aquell procés de selecció de personal. Amb eines com aquesta, els responsables de recursos humans estalvien temps en els processos de selecció perquè els permet fer-se una idea de la persona candidata abans d'iniciar les entrevistes. Tot i així, aquestes noves eines poden servir per seleccionar candidats o per descartar-los. Per tant, és molt important fer-ne un bon ús. Avui s'ha celebrat una nova edició de les proves Cangur, un concurs que té com a principal objectiu fomentar les matemàtiques entre els estudiants. A Terrassa, més de 500 alumnes han participat aquest matí del certamen. Fomentar el gust per les mates. Aquest és l'objectiu de la prova Cangur de Matemàtiques, en la que alumnes de diferents instituts de les Illes Balears, País Valencià, Catalunya, Andorra i la Franja de Ponent han participat aquest dijous.
L'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria i Aeronàutica de Terrassa ha acollit els quasi 500 alumnes de les més de 10 escoles de la ciutat i dels municipis veïns de Rubí, Vacarisses i Viladecavalls, que han participat en la 19a edició de l'activitat. Els estudiants de cursos entre tercer d'ESO i segon de batxillerat han hagut de resoldre una trentena de problemes matemàtics de dificultat creixent i de resposta tancada amb 5 opcions per a cada problema. El temps del que disposen els joves per respondre la prova és 1 hora i quart. La prova es fa a tot Catalunya, llavors es corregeixen i d'aquí uns mesos es donen els premis als millors estudiants, però als millors estudiants a nivell de Catalunya. És una prova, no és a nivell de centre, és a nivell de tot Catalunya. Llavors els premis són pels millors estudiants de Catalunya. Aquesta activitat de divulgació matemàtica es celebra en diversos països d'Europa, Àsia i Amèrica, membres de l'associació Kangourou Sans Frontiers. La prova Kangour la convoca des de 1996 la Societat Catalana de Matemàtiques, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. En l'edició d'enguany hi participen 143 centres catalans, més de la meitat d'instituts de secundària de Catalunya. I parlem ara d'una nova edició del programa Voluntariat per la Llengua d'Òmnium Cultural. Aquest dimecres s'han començat a formar les primeres parelles lingüístiques, una iniciativa per tal de difondre i de conèixer el català, que arriba ja a la seva 10a edició. Òmnium Cultural espera formar unes 80 parelles lingüístiques en la 19a edició del seu programa de voluntariat per la llengua. Aquest dimecres, a la nova seu de l'entitat, el Centre Cultural s'ha donat el tret de sortida per a la formació de parelles entre voluntaris i aprenents de català. Una activitat que celebra el seu 10è aniversari per a la difusió i transmissió del català entre persones que el volen conèixer i parlar. Des d'Òmnium Cultural volem defensar i protegir sempre en qualsevol dels moments històrics que hem estat vivint, hem estat intentant doncs, protegir i conservar la nostra llengua. En el conjunt de Catalunya portem al voltant d'unes 80.000 persones, 80.000 parelles implicades també durant aquests 10 anys. La llengua, en aquest cas el català, ha de ser inclusiva, ha de ser cohesionadora i és allò que és una porta molt important al coneixement del lloc on vius. I està molt bé que es faci també compaginant amb el patrimoni. Les parelles lingüístiques poden fer diverses activitats programades com una sortida a Sant Llorenç o visites a la Casa Museu Alegre i al Castell Cartoixa. En l'acte també s'ha donat a conèixer el Voluntariat Cultural, un programa de l'Ajuntament que, com les parelles lingüístiques, fa parelles de voluntaris terrassencs de diferents procedències per a l'intercanvi de cultures i costums. Aquest programa, que arriba a la 4a edició, inclou activitats conjuntes, sortides, estudi del patrimoni i formació. El regidor ha aprofitat l'acte per anunciar el trasllat del Servei de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí, del carrer Sant Quirze al Vapor Universitari. Els expliquem ara que la màgia i l'òptica estan molt relacionades. Almenys així ho ha demostrat el professor investigador Javier Hernández. Avui ha fet una conferència a Terrassa per tal d'explicar com la ciència òptica influeix en els trucs de màgia. Des de fa alguns anys, el professor i investigador d'òptica de la Universitat de Granada, Javier Hernández, es dedica a explicar com aquesta ciència influeix en els trucs de màgia. Aquest dijous ha donat una conferència a la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa i ha detallat com tres fenòmens òptics són utilitzats pels mags: les imatges virtuals en miralls, la fluorescència i la invisibilitat. Durante toda la conferencia he pretendido beber de este vaso de agua y en este vaso de agua, además de agua, hay otras cosas, porque si escarbamos un poquito, lo que hay es unas bolitas que tienen una propiedad óptica y es que la luz, cuando esta bolita está sumergida en el agua, la atraviesa sin desviarse, porque tiene el mismo índice de refracción, que es una propiedad que caracteriza a los materiales desde el punto de vista óptico. Sumergida en agua, el agua y la pelotita o la bolita tienen el mismo índice de refracción. Entonces la luz pasa sin desviarse y por eso es invisible a vuestro ojo, a vuestra cámara. La ciencia y la magia yo creo que tienen algo común y es la curiosidad por aprender, por sacar cosas nuevas. Entonces la magia está en continua evolución y en España tenemos una buena cantera. España es conocida a nivel mundial por sobre todo la cartomagia y por buenos magos, no solamente Tamariz sino sus sucesores. Y es seguro que se inventan nuevas cosas, se descubren nuevas cosas y se aplican en la magia. La magia está en continua evolución. Hernández ha dit que els grans mags han aprofitat sempre de la ciència i de descobriments que ni els mateixos científics saben explicar. Per al professor granadí, el mag ideal ha de ser científic, artista i psicòleg.
Doncs fins a 15 científics i professors de la UPC han signat un manifest. El document mostra la seva oposició a l'ús fraudulent, diuen, del terme ciència com a reclam publicitari a la Fira Màgica, un certamen, recordem, que es celebrarà aquest cap de setmana al recinte firal de Terrassa. Els signants critiquen que s'anunciïn com a ciència alternativa una fira que gira entorn a creences esotèriques o bé màgiques. Els científics, encapçalats pel professor de la UPC, Andrés Aragoneses, consideren que no hi ha més ciència que la del mètode científic basat en el rigor i en l'anàlisi racional i crític. I com sempre, temps ara per abordar la informació esportiva, un bloc que ens presenta, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Hola, Òscar. A mi em sembla que ens presentes un nou torneig de pàdel, sí, que s'acaba de cuinar, perquè pràcticament l'acaben de portar aquí a la casa, sí, però obrim amb una peça de l'ex-seleccionador nacional de waterpolo, el terrassenc Rafa Aguilar. Sí, fa una setmana ja vam anunciar que canvien el relleu amb l'arribada de Gavi Hernández, tot i que Rafa Aguilar té un pes molt important dintre de l'organigrama de waterpolo de la federació, perquè recordem que ja fa 4 anys que és el director tècnic de la federació, ho combinava amb el càrrec de seleccionador, però ara s'hi dedicarà, podríem dir, al 100%. I has parlat amb ell. I hem parlat amb ell, i ara ens expliquen unes quantes coses que... Sobretot del futur del waterpolo nacional. I és que el futur del waterpolo espanyol i també com es pot garantir l'èxit de les seleccions espanyoles, tant masculina com femenina, són algunes de les preguntes que ha respost el director tècnic de waterpolo de la federació, l'egarenc Rafa Aguilar, en una entrevista en exclusiva per Canal Terrassa Vallès. El terrassenc també ha analitzat el seu pas per la banqueta nacional. La trajectòria esportiva de la selecció espanyola masculina de waterpolo no s'entendria sense la figura de Rafa Aguilar. L'egarenc ha estat l'inquilí de la banqueta dels últims 9 anys, els darrers 4, però compaginant aquesta tasca amb la direcció tècnica de la federació. Per aquest càrrec s'hi dedicarà ara a temps complet, una vegada que Gavi Hernández ha agafat el seu relleu. Aquest dijous, Aguilar no ha faltat a la seva cita diària al CAR de Sant Cugat. Hem volgut conèixer la tasca que haurà de desenvolupar els propers anys. Waterpolo el que ha demostrat és que amb aquests anys de crisi, amb un únic pressupost pràcticament que era per l'equip masculí, ha sigut capaç de mantenir-se amb l'equip masculí a la gran èlit i pujar un equip femení a estar entre els millors del món. Hem demostrat que som una federació que podem gestionar bé els recursos econòmics que tenim i a partir d'ara el que ens toca és aprofundir en el treball de les categories. Dues medalles als Mundials, plata a Roma 2009 i bronze a Melbourne 2007, i una altra, també de bronze, a l'europeu de Belgrat del 2006, són els grans èxits del terrassenc dirigint la selecció. Té, però, una espina clavada, no haver fet podi amb Espanya en els dos Jocs Olímpics on ha participat Pequín i Londres. Tot i això, Aguilar treu conclusions molt positives de la seva etapa a les banquetes. A nivell personal va ser un somni arribar a l'equip nacional. A nivell professional han sigut uns anys que m'ha donat l'oportunitat de créixer molt com a entrenador, amb el que hem tingut èxit. Recordo grans campionats, també recordo alguns que hi ha hagut de tot, que no hem estat allà on volíem estar. En tot cas, el que sí que per mi, a nivell personal, ha sigut una experiència inolvidable. El nou director tècnic de la federació és conscient del treball i de l'esforç que estan fent els clubs per combatre la falta d'ajudes institucionals i també d'esponsorització. Per això anima a que es continuï treballant amb la pedrera. Així dels clubs estan en la situació que estan, l'equip nacional no deixa d'escollir els millors jugadors dels clubs, però si aquests estan patint aquesta crisi econòmica com l'estan patint, l'equip nacional és recent i d'això, evidentment, el campionat nostre també. Jo crec que hem de mirar amb optimista, donar un missatge als clubs que la base és clau, que si no podem tindre grans jugadors fitxats, el que sí que podem donar és el suport necessari perquè la canalla tinguin l'entrenament que necessiten. Aquest 2014 és any d'europeu a Budapest. L'equip femení té pràcticament assegurada la medalla, però Aguilar demana temps per al masculí. Venim d'un canvi d'entrenador, probablement alguns canvis de peces de jugadors, i això s'està fet pensant per Rio. Per tant, la primera gran competició serà l'Europeu de Budapest i aquí serà un bon test. Evidentment, l'objectiu no és les medalles, sinó és comprovar aquells jugadors que s'incorporen i els que ja tenim, amb els nous sistemes, quines possibilitats tenim d'anar més a dalt a partir de l'any que ve al Mundial.
Més coses. Promocionar el fair play des de petits. Aquest és l'objectiu de la campanya Joc Net, que ha impulsat la Federació Catalana de Futbol i que s'ha presentat aquest dimecres a Barcelona. Una iniciativa dirigida a tots els estaments, però especialment al futbol base i al seu entorn. Amb aquesta campanya es pretén que els joves gaudeixin de futbol com a pràctica esportiva i que els seus familiars i amics respectin tant les decisions dels entrenadors com les dels àrbitres. Cares conegudes del futbol professional com l'egarenc Xavi Hernández, Leo Messi o fins i tot l'entrenador del Bayern de Múnich, Pep Guardiola, apadrinen aquesta campanya. Tot perquè el respecte, el companyerisme i el civisme estiguin presents als terrenys de joc. Va dirigida a ajudar els nens i nenes que practiquen futbol i futbol sala del territori català. Aquesta és la campanya, va amb ells, ajudar-los. Ajudar-los a que practiquin el seu esport i que l'entorn, la societat, el famós entorn, i els valors que tenim avui en dia els puguin ajudar a practicar i fer que al fin i al cap és un esport, estan jugant i els hi agrada. Doncs serà a partir d'aquest proper cap de setmana quan podrem veure ja els joves sortint amb aquests valors als terrenys de joc. I més coses. Com dèiem abans, n'és un nou torneig de pàdel a Terrassa. Tres clubs de la ciutat, Natació, Terrassa Esports i Atlètic, s'uneixen per organitzar aquest Open Absolut de Pàdel del Vallès per parelles, una competició que vol reunir 600 participants. El seu curs... Tres grans clubs de Terrassa han unit esforços per organitzar un dels tornejos més importants de la comarca. Club Natació Terrassa, Atlètic i Terrassa Esports esperen reunir uns 600 participants en el nou Open Absolut de Pàdel del Vallès per parelles. Hi haurà tres categories i cada una d'elles es disputarà en una entitat diferent. La primera serà la masculina, del 31 de març al 13 d'abril, i tindrà lloc a l'Atlètic. Del 12 de maig al 25 de maig, la categoria femenina es disputarà al Terrassa Esports i, per últim, del 30 de juny al 13 de juliol, el Club Natació Terrassa acollirà les parelles mixtes i de menors. I una mica, doncs, aprofitant doncs, que, doncs, la nostra amistat i dir, escolta, per què no? Per què no fem una cosa plegats que fins ara doncs, cada club fa els seus esdeveniments, fa els seus campionats i s'organitza doncs, les seves activitats. No? Doncs vam decidir doncs, dir, escolta, doncs ja que ens tenim bona sintonia, els tres clubs són dels tres clubs més importants de la ciutat. I no només això, sinó que aglutinen i mobilitzen una gran quantitat de persones, tant homes, dones com nens. Els responsables del torneig en destaquen la vocació amateur i que qualsevol participant hi té cabuda en algun dels quatre nivells que té cada categoria. Lo que queremos hacer es coger todo el amplio espectro de jugadores desde debutantes hasta el nivel competición más alto. Que acabas de coger la pala, no pasa nada. Vienes a jugar en la cuarta categoría que son de debutantes y puedes jugar perfectamente. Per fomentar la participació i el caràcter social del primer Open Absolut de Pàdel Vallès, el torneig garanteix la disputa d'un mínim de 3 partits i la possibilitat d'escollir horari de joc. Les inscripcions valen 19 euros i s'han de formalitzar a la pàgina web amb una antelació mínima de 7 dies abans de l'inici de la competició. Doncs bé, ja la setmana que ve, el 31 de març, ja comença aquest primer Open de Pàdel, una nova proposta, Òscar, per la ciutat i per la comarca, d'un esport que, com saps, tenen moltíssims adeptes i tant. Doncs sí, i cada cop més. Sí, escolta, sí. Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem demà aquí mateix. Vinga, demà ens veiem. Que vagi bé. Adéu. Aquesta tarda hem entrat oficialment a la primavera. D'aquesta forma, deixem enrere un hivern que no ha estat especialment fred. Això sí, el primer cap de setmana de la nova estació vindrà acompanyat d'una baixada de temperatures. Acomiadem l'hivern i ho fem sense que el fred rigorós ens hagi visitat. La primavera arriba oficialment aquest dijous a les 17 hores i 57 minuts, però ja fa un parell de setmanes que el temps està dominat per unes variables meteorològiques primaverals. Aquest any el fred intens no ha arribat i tanquem l'estació hivernal amb una mitjana de temperatures quasi un grau per sobre de la mitjana climàtica. D'aquest hivern destaca l'absència de fredorades, sense cap irrupció d'aire fred important. No s'ha registrat cap episodi de fred intens ni cap dia de temperatures gèlides. En tot l'hivern no hi ha hagut cap dia que els termòmetres hagin arribat a la xifra dels 0 graus, ni tan sols a la Serra de Marina.
Els models meteorològics al llarg termini de l'agència NOAA preveuen una primavera seca i calorosa amb uns mesos d'abril i maig on seguirà la tendència de temperatures per sobre de l'habitual per l'època. Però de moment, els pronòstics a curt termini anuncien un inici de primavera amb un canvi de temps. Aquest cap de setmana ens ha de creuar un sistema frontal, ho farà entre dissabte, la tarda i diumenge, portarà un augment de la nuvolositat, també precipitacions bastant generals, aquí a la costa les preveiem sobretot diumenge, i a destacar el descens de les temperatures. Passarem d'aquest ambient primaveral dels darrers dies a un ambient més propi d'hivern. Aquest inici de primavera tornarem a recuperar la roba gruixuda i caldrà cordar els abrics de dalt a baix. Sembla doncs que caldrà abrigar-se aquest proper cap de setmana. És tot, nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook o YouTube. Bona nit i que descansin.